Jo em vaig apuntar a Grans Teatreros perquè em venia molt de gust trobar com una conjunció entre la cultura, el teatre i estar en contacte amb persones grans. Tinc pocs espais amb gent gran i tenia ganes de fer una amistat. En Teatreros és una cosa molt important per nosaltres. Ens ha vingut molt bé el poder sortir de casa acompanyades. D'aquesta manera és molt favorable per nosaltres, ens heu ajudat molt amb això. El teatre ha sigut com una mica l'excusa. M'agrada molt la idea de crear un vincle amb una persona gran. Com que no he tingut avis ni res, em semblava com una manera de compartir temps juntes. Em sembla un projecte extraordinari, tan transversal, a més que junti gent jove amb gent gran, penso que és enriquidor per les dues parts. Ella ve a casa, ve a buscar i anem cap a la funció que tenim que anar a veure el Royal, el Condal, on sigui. Per mi ha sigut estupendo. Quan quedem, el primer que pensem ja és fer un piscolabis, un pica-pica, un vermutillo o el que sigui. Veure un fet com és el fet teatral i després poder-lo compartir, poder compartir la mirada, l'experiència, la vivència, amb dues edats tan diferents, doncs penso que fa que hi guanyin les dues parts. La cosa que més m'ha sorprès que no para, tenen country, memorial, curs de lectura. La Llum, almenys, és una persona major amb moltes activitats. De la Rosa m'ha sorprès una mica tot. Ai, és que m'emociono. És una experiència molt xula, crees un vincle molt inesperat. Jo realment no m'esperava que ens portaríem tan bé. M'encanta el teatre, ha sigut una il·lusió de tota la meva vida. Vaig dirigir molt de teatre amateur. M'ha donat vida, m'ha donat alegria, m'ha donat il·lusió i estic molt content i molt agraït. A mi és que el teatre des de luego em fascina, sempre m'ha agradat. Jo realment he parlat ja amb molts meus amics, tothom coneix ja la Rosa i sap què és. Sí, tinc amigues de la uni que volen apuntar-se l'any que ve. Si ens agrada el mateix, en 100% no, però moltes coses sí que lliguen. Socialment és important. Donar vida al teatre, donar vida al barri, sempre és enriquidor. Aporta mirada nova segur, tant per un cantó com per l'altre. Grans Teatreros. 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 Grans teatreros.